Bon dia, nens i nenes! Avui m'acompanyen 3 amics meus que són de color... A veure si endevineu de quin color són. Mireu, aquest és el meu amic el dinosaure. Arr! El meu amic, que potser ja coneixeu, el drac. Arr! I la meva amiga, la tortuga. Què sabeu de quin color són? Sí, són de color verd. I m'agradaria cantar-vos una cançó, que és la cançó del color verd. Voleu? Sí? Doncs vinga, va. La cançó diu així. Verd, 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 és el vestit que porto. Verd, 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 és tot el que jo tinc. Perquè m'agrada el verd de les fulles i el meu amic és un jardiner.